La ciutadania pot informar de la simptomatologia que té, si és que no en té, si és que té febre, si és que té tos, malestar, dificultat respiratòria. Pot informar i se li preguntarà també pel seu estat de salut previ, si té patologies prèvies, l'edat, el sexe i tota aquella informació necessària per a poder-ne fer un bon seguiment i per poder tenir aquestes dades de salut pel sistema. Amb quin objectiu principal? Doncs enfortint aquesta relació podem des del sistema de salut donar resposta aquesta ciutadania, segons les persones, segons el nivell de gravetat, segons si estan sanes, si estan lleus, si estan greus, des del nivell que toqui. I també ens donarà informació a nivell poblacional molt important per seguir el curs i l'evolució del comportament del virus, del comportament d'aquesta epidèmia al nostre país.